La salut és quelcom molt important per a tothom. La salut és un dret o és una mercaderia? Una mercaderia que es pot comprar i que es pot vendre. Tot i que el govern català diu defensar la sanitat pública, les proves mostren que ha anat fent cada cop més passes endavant per debilitar, per desprestigiar o inclús per parasitar el sistema sanitari públic. La sanitat s'ha posat a la venda. Com? De quina manera s'ha fet? Amb opacitat, amagant, enredant i sobretot barrejant el públic i el privat d'una manera que avui dia fa que sigui molt difícil entendre i descobrir els processos que conformen aquest procés mercantilitzador. Volen deixar el públic amb el bàsic, amb els nivells més elementals que siguin bàsicament de beneficència i volen obrir el màxim d'espais possibles els clients que puguin pagar una sanitat privada. Què sabem de tot aquest procés mercantilitzador? Quin impacte està tinguent en la salut i en l'equitat? Aquest projecte vol, amb anàlisi, amb rigor, amb informació fiable, ajudar a conèixer-ho per ajudar a detenir, a parar la situació actual per tal d'aconseguir una sanitat pública, universal, de qualitat, que posi en primer pla l'equitat i l'eficiència. La sanitat, la salut pública, la de tots, la de totes, la teva salut, és massa important per deixar-la en mans dels polítics. La ciutadania ha d'agafar-la a les seves mans i defensar-la. Participa, ajuda'ns en aquest projecte que és el teu.